Avui la Sabeta, Saballots i Saballotes, és el podcast més escoltat de Gallifa. Anem a parlar d'aquest bon lloc, indret de Catalunya. Posem-nos en el lloc. Ambient. Atenció, perquè Gallifa és un poble de la província de Barcelona, concretament de la comarca del Vallès Occidental, que no oriental. I el situem al mapa a la dreta de Manresa. Sabeu on està Manresa? No. Jo tampoc, ningú té ni puta idea d'on està Manresa. Actualment Gallifa compta amb 186 habitants anomenats gallifans i gallifanes. I tot s'ha de dir que van tenir una davallada forta, perquè el 1970 quasi no n'hi havia ni 50 d'habitants. Però bueno, ara, quasi 200 habitants El baby boom. 20 cases que, està bé, un xalet allà a Gallifa. Coses a destacar del poble? Doncs guaita, ben poques. Ens va agradar el nom i vam triar Gallifa, però la veritat és que és un poble que ni la Viquipèdia sap on para ni què s'hi fa. Cal dir, però, que és un poble natural i és un poble maco, Està a l'àrea metropolitana de Barcelona, però és d'aquells pobles que té xitxa, té encant, i encara no hi ha anat a petar cap McDonald's, cosa que s'agraeix. Un típic poble de Catalunya que visitaria el foraster, el nostre estimat Quim Masferrer, i que es trobaria amb la Quimeta, una dona gran amb taca-taca que estaria a la plaça del poble i que l'acompanyaria a ensenyar-li l'església romànica amb una clau de més o menys 5 quilos de pes que sempre porta a la butxaca perquè si no se n'oblida. Podria ser la meva iaia, perfectament. Podria ser la teva iaia. Això està contrastat. En plan... Segur que hi ha una Quimeta. No, però en plan... Quimeta no sé, però de clau segur que sí. Segur. No, totes les claus d'aquest poble pesen 5 quilos perquè el mossèn no se n'oblidi. Sí. Més coses, a banda d'això, de Gallifa s'han de destacar dues coses, sí o sí. La primera, el seu escut. Ojo, l'esteu veient en pantalla, un gall vermell que més que d'un poble sembla d'una imatge corporativa d'una rulot especialitzada en pollastres a l'as que el dissabte, ningú sap com, apareix al mercat de Banyoles. Què us sap? El vermell. És maco, a mi m'agrada bastant. Que és molt vermell. No sabien gaire què posar-hi. I, a part d'això, he trobat una altra cosa a destacar del poble, que és el seu alcalde. Atenció, perquè aquest senyor deu tenir un DNI en format A3 i desplegable, perquè no es diu Jordi Pujol, sinó que es diu, és l'alcalde, el molt honorable senyor Mateu Comalrena de Sobregrau Esteve. Sí, Mateu Comalrena de Sobregrau Esteve. Això és, no sé si és nom, cognom i nom de l'avi, però... Aquest tio és una miqueta radioactiu, no amb aquest nom. És una miqueta loco aquest nom. És com un trabalengües, no pots dir diverses vegades i ràpid. Ja veuràs, Mateu Comalrena de Sobregrau Esteve. No, però diverses vegades. Cops. Digue'l 2 cops, Adrià. No me'n recordo. Jo tampoc. Mateu Comalrena sobre Grau Esteve, Mateu Comalrena sobre Grau Esteve. Molt bé. És com el conec. I, a part d'això, res més. No té res més important aquest poble. Jo tinc un dubte molt important. Per què tots els escuts d'aquests pobles petits tenen una corona? M'agrada que em facis aquesta pregunta. La corona representa que és un poble, no sé, un poble amb unes característiques. Hi ha corones diferents, Hi ha corona així com més poderosa. Romànica. Les ciutats tenen més punxes d'aquelles a dalt. És xulo. Què us sembla el poble? Millor o pitjor que Sant Climent, Recordem que estàvem fent un rànquing, vam començar amb Sant Climent Sescebes i avui Sant Climent era molt fort, No supera Sant Climent. Mira, aquí també estem veient imatges del paisatge. Bueno, és maco. És maco. Guita, l'església romànica de la Quimeta. És que el més interessant que tenen és el nom de l'alcalde. I és veritat, i quan l'alcalde retiri... És un problema. No, per mi baixa molt el nivell, Adrià, va, posa una nota. Jo li dono, sincerament, un 5 raspat i gràcies al nom de l'alcalde i la bandera que m'ha agradat. Jo un 6,2. Jo li poso un 6,5. Hem de tenir en compte, no s'ha parlat gaire, que és de Vallès Occidental. Clar. Això baixa, Resta bastant. Això baixa. Un 6,4. És que són pseudo-xaves, 6,4. Per cadascun m'agrada bastant. Josep? 5,5. 5,5. La mitjana, Josep? Merda, me n'he oblidat. Vale, tornem-hi. Adrià, quina nota hi poses? Espera. Un moment, que el senyor matemàtic... Hem dit, Josep, fes la mitjana. Sí. 5. 6,2. Jo un 6,5. 6,4. Tu són 5,7, no? Per ahí? Jo dic un 5,9. Entre 5. Fes redoble de tambores, Oriol, va. 5,92. Heu clavat! 5,92. Gallifa de Calle es posa en segon i primer segueix Sant Climent Sescebes. Segon perquè més avall no pot caure. Segon de 2, també t'ho dic. Gràcies, Gallifa. Seria un B, està bé.